vamos a comenzar esta rueda de prensa comentando sobre que hace un año que por primera vez Comisiones Obreras y UGT convocaron una vaga laboral de 2 horas por turno. Fue el 8 de marzo con el lema Nos plantemos contra la brecha salarial, contra los salarios de miseria y contra las violencias machistas, participando en una movilización sin precedentes y sumándonos al llamado del movimiento feminista internacional. La vaga del 8 de marzo del 2018 se ganó durante la campaña de convocatoria, consiguiendo una gran presencia mediática y una gran corriente de simpatía de la opinión pública y con la actividad en las empreses durante toda la jornada. Carme? Jo ara us intentaré donar 4 dades del per què aquest any novament tornem a convocar una vaga als sindicats majoritaris i per començar us puc dir que 3 de cada 4 dones tenen avui en dia contracte parcial. 7 de cada 10 persones que cobren menys de 1.000 euros són dones. 1 de cada 4 dones han d'agafar la reducció de jornada laboral per la cura de menors. Després, les dones pateixen actualment una bretxa salarial del 23,4% respecte als sous dels homes. Si seguim així, per tal d'arribar a l'equiparació salarial, hauríem de passar o hauríem d'esperar a que passessin 350 anys. D'altra banda, la conciliació té cara de dona. El 93% de les excedències per cura de persones les agafen les dones. I l'assetjament sexual o per raó de sexe a la feina la pateixen massivament les dones. Això són 4 dades que hem intentat donar així perquè ens fem una idea de la magnitud de com està la situació. D'altra banda, es pot dir que l'any passat, el 17, ja va fer 10 anys que va començar la Llei d'Igualtat 7/2007, amb la qual cosa esperàvem que passats aquests 10 anys hagués canviat una mica la situació positivament envers les dones i realment aquesta no ha canviat tant. Per seguir donant-vos unes quantes dades, us puc dir que la taxa d'ocupació femenina, que el 2007, quan va començar la llei, era del 49,1%, del 49,9%, avui en dia és del 49,1%. La diferència és mínima. Estem parlant de dades de l'EPA. La taxa d'atur de les dones, que era un 7,6 el 2007, a l'últim trimestre de 2018 és del 13,5%. O sigui, encara estem pitjor. Les taxes d'atur de dones han augmentat en tots els grups d'edat, de manera que tenim, en general, que al 2007 teníem un 49,9% de taxa d'ocupació femenina i avui en dia, o finals de l'any passat, diguem-ne, el 49,1%. Vull dir, veieu que les dades és que quasi bé no varien. Pel que fa a l'atur de molt llarga durada, és a dir, dones que estan aturades fa més de 2 anys, el nombre de dones s'ha multiplicat per 6. Continuant amb altres dades, per veure la comparativa, la qualitat de la feina continua sent molt precària en el cas de les dones. Elles són les que majoritàriament tenen contractes a temps parcial. El 2007 hi havia un 78,8% de dones que tenien aquest contracte i a l'últim trimestre del 18 un 72,6%. O sigui, tampoc és que haguem millorat excessivament. Els llocs de treball en sectors en pitjors condicions, evidentment, són ocupats per les dones, desgraciadament. La indústria, que és la que té aquelles condicions una mica millors, normalment són els homes els que hi treballen. De manera que el 28,6% de les persones ocupades en el sector d'indústria en el 2008 eren dones, en canvi, a finals del trimestre de l'any passat, el 28,2%. Canvien dècimes. Pel que fa al sostre de vidre, els homes continuen ocupant els llocs de directius i els càrrecs. Només
En el 2011 només el 26,1% del personal directiu i gerència eren dones. A finals de l'any passat, un 32,2%. Podem continuar donant més dades, però una dada importantíssima és la de la bretxa salarial. Tenim que actualment la bretxa salarial, és a dir, la diferència que hi ha entre el que cobren les dones i els homes, se situa en un 24,4%. Això canvia relativament poc de fa 10 anys, que crec que, si no m'equivoco, no, ho he dit malament, el 2008 era un 24,4% i actualment un 23,4%. Ha canviat un punt només. De manera que veiem que la situació és deplorable i per això, per totes aquestes coses, hem estat i continuem demanant i convocant una vaga pel dia 8 de març, el Dia de la Dona. Ara, en tot cas, la Liliana us explica una mica la vaga, les característiques de la vaga i després exposarem el que exigim a les administracions. Bueno, comencé diciendo cómo fue la vaga del año 2018. Estamos en una nueva fecha, el año 2019, donde las donas están padeciendo lo mismo y están en las similares condiciones del año anterior. Por lo tanto, UGT y comisiones obreras convocan una vaga para el día 8 de turnos. Como mínimo UGT convoca de 2 horas, da un respaldo a las de 24 horas. Comisiones obreras convoca una vaga de 2 horas por turnos que serán, por ejemplo, puedo decirlo, ¿no? Los turnos de vaga son del turno de mañana y partido de 12 a 14 horas. El turno de tarde será de 16 a 18 horas y el turno de noche de 22 a 24 horas. ¿Qué pasa? También desde comisiones obreras se da respaldo a la vaga de 24 horas en el sector de educación, también de transporte y colectividades, por ejemplo, en los servicios de comedor hay unos turnos de 12 a 14 y de 14 a 16 horas. Hay varias empresas que también harán 24 horas y bueno, continuaríamos hablando de un sinfín de más características de este año, pero también podríamos decir que desde comisiones obreras y UGT, cuando convocamos esta huelga, también tenemos en cuenta la violencia de género, ¿no? La violencia contra la mujer, por el solo hecho de ser, es la manifestación más dolorosa y grave del sistema patriarcal. Forman parte de la vida cotidiana, social y laboral de las mujeres de todas las edades, orígenes, creencias, condiciones, opciones y clases. Ocurren en el conjunto de las relaciones sociales y representa una grave violación de los derechos y libertades. El año pasado en Cataluña hubo 12.977 denuncias de violencia en el ámbito de la pareja y mataron a 7 mujeres, de las cuales había solo una que había denunciado. Son la parte visible de la realidad amarga, que en una de cada 4 mujeres en Cataluña afirma padecer violencia maclista por parte de la pareja o expareja. Y es que casi de 2.000 mujeres han hecho denuncias por delitos de violencia sexual. ¿Vale? Entonces, es una de las convocatorias también en las cuales nosotros participamos los 2 sindicatos mayoritarios. Ahora vamos a hablar sobre lo que nosotros exigimos y pedimos. Carmen, si tú comenzaré yo diciendo, ¿vale?, que desde Comisiones Obreras y UGT exigimos la derogación urgente de la reforma laboral desde el marco establecido, que tiene un impacto especialmente negativo en la dona. Exigimos a las administraciones una muestra real de voluntad de lucha contra las desigualdades al mercado de trabajo, aumentando notablemente los presupuestos dedicados a políticas de igualdad para el año 2019, citándonos como mínimo
a niveles del año 2017. Sí. Exigimos que la Inspección de Trabajo se dote de los recursos humanos y económicos suficientes para poder dar término a nuestra faena de vigilancia de la ley con efectividad. Exigim també al Govern de la Generalitat que doti de recursos i efectius a l'Institut Català de les Dones, que torni als nivells de 2007 i que els millori suficientment, ja que, per exemple, l'Observatori d'Igualtat de Catalunya, que s'ha creat recentment i que depèn de l'Institut Català de la Dona, no es va acompanyar amb cap mena de dotació pressupostària. D'altra banda, també exigim el compliment de la llei d'igualtat a les empreses, ja que aquestes no s'han cregut que la llei ni l'obligació de tenir mesures d'igualtat o protocols de prevenció i actuació davant l'assetjament sexual o per raó de sexe. Després de, com dèiem abans, 11 anys de vigència de la llei, l'administració no ha sigut ni contundent ni exigent en el seu paper controlador. En aquest sentit, exigim al Departament de Treball més control i sanció a les empreses incomplidores. També exigim als governs competents per la lluita contra la bretxa salarial, de gènere i a les empreses i la redacció d'una llei de transparència salarial. Per finalitzar, dir que donem suport tant UGT com comissions a les aturades convocades de consum, de cures i estudiantil. Por lo tanto, voy a comentar las concentraciones que se realizarán el día 8 aquí en la comarca, en Mataró. A las 12 del mediodía, a las 12 horas, haremos una concentración delante del ayuntamiento en Riera 48, donde daremos lectura del manifiesto que hemos hecho en conjunto Comisiones Obreras y Mataró. Hemos convocado Comisiones Obreras y UGT. También hemos convocado a todo nuestro activo sindical y hemos convocado a toda la gente de Mataró, que también sabemos que como Mataró es una de las ciudades del Maresme con mayor repercusión feminista y de lucha feminista aquí, también estarán presentes en la concentración. Luego, a las 18 horas, también convocamos comisiones obreras y asociaciones de vecinos de Cla de Pla de Boé y usted también. Hacemos un llamado también para que estén toda la gente que quiera venir, hombres y mujeres, para gritar y luchar contra las brechas salariales, contra la violencia machista, a las 18 horas también delante de la puerta del ayuntamiento. Muchas gràcies. I ja està. Si teniu alguna cosa a comentar, a preguntar, algun dubte, qualsevol tema, no dubteu a dir-ho. Molt bé, gràcies. Muchas gracias.